Hola catalanets! En l'anterior vídeo ja us vaig comentar que no en sé gaire de gravar en interiors, però agilitza molt tot el procés i és molt més fàcil que fer-ho a l'exterior. Per això he preparat un espai a dins de casa on poder fer aquestes gravacions. Avui mirarem que tot soni bé. Bé, el tema d'avui és el so. Ja veieu que per ara estic fent servir un telèfon de micròfon. No tinc intenció de que sigui el meu micròfon habitual, però avui gravaré gairebé tot el vídeo amb el mòbil per demostrar que no cal una gran inversió per fer un vídeo de qualitat. Amb un mòbil de càmera i un altre de micròfon n'hi ha prou. Si us sembla molt ridícul i ho voleu vestir una mica, hi podeu posar una escuma d'aquestes, que són molt econòmiques i milloraran el so a l'exterior. A més, evitaran que sense donar-vos li dongueu la volta al telèfon i el micròfon és per l'altra banda. Aquí a casa, gràcies a Easy Catalan, tinc 4 micròfons. Els provarem tots a veure com sonen en aquesta habitació i escollirem el millor. I aprofitant que us els ensenyo, us explicaré l'ús que en fem a Easy Catalan i també comentaré la possibilitat de comprar-ne algun altre. Tal com us vaig comentar en el vídeo anterior, el primer micròfon que vam comprar va ser aquest. Espereu un moment que hi poso un accessori. És una gravadora Zoom H2N i la veritat és que per començar va ser una bona compra. Actualment, però, per gravar en exteriors hi ha millors opcions. Tot i això, inicialment era el micròfon principal d'Easy Catalan. El problema que té és que quan gravem en exteriors, els seus micròfons capten massa el so ambient. Igualment, és una gravadora genial i molt polivalent. Deixeu-me gravar-me mirant cap a la paret, perquè en el futur gravaré també tutorials i altres coses en els quals miraré la pantalla i volia sentir una mica com és el so quan miro cap aquí. Doneu-me un moment que escoltaré tot el que acabem de gravar i us comento a veure què m'ha semblat. Escolta molt bé la gravadora, M'ha agradat molt. Clar, aquí com que és un espai tancat, doncs no ha captat tant so ambient, que és el que ens molesta a les entrevistes, i no m'ha semblat que hi hagués gaire eco. Després ho hauria d'escoltar amb més profunditat, comparant amb els altres micròfons, però trobo que s'ha sentit molt bé. El segon micròfon que vam comprar a Easy Catalan va ser aquest micròfon de corbata. No deveu veure res, però és un micròfon de la marca Rode, i el vam comprar perquè, tot i que la gravadora ens anava molt bé doncs per fer les entrevistes al carrer, si algun dia volíem fer algun gag o alguna cosa així més guionada, clar, no quedava bé tota l'estona dur el micròfon a la mà. Aquest model està pensat per connectar-lo al telèfon mòbil. El que passa és que el meu només té connector USB-C i amb aquest jack de 3,5 no em funciona. Ho he provat amb un adaptador d'aquests que fan USB auriculars, però tampoc no em va bé. Així que el que estic fent és que el connecto a la gravadora que us he ensenyat abans, la H2N, i funciona perfectament. Això sí, aquest jack, si us hi fixeu, té 3 ratlles, no sé si ho esteu veient, i necessito un adaptador, que és aquest, que passa a només 2 ratlles, i aleshores ja va perfecte. A veure com sona aquest micròfon aquí a l'interior. Potser sona una mica millor que l'anterior perquè aquest és més direccional i això vol dir que capta el so sobretot que ve d'aquesta direcció. Igualment, si després veig que hi ha bastant d'eco, us ensenyaré un truquet. Deixeu-me també que em dongui la volta, que provi com sona quan miro cap a la paret. I per cert, aquest micròfon és el més econòmic de tots els que us ensenyaré avui. Costa uns 60 euros i la gravadora que us he ensenyat abans crec que uns 150 amb els accessoris a part. A veure, deixeu-me que escolti el que acabo de gravar i us dic a veure què em sembla. D'acord, ja l'he pogut sentir. La veritat és que l'he trobat molt bé també. M'ha sorprès que no hi ha gaire eco, tot i que parlo contra una paret. I potser és una mica millor el de pit que el de la gravadora. També pot ser perquè el de la gravadora el tinc més a prop i el de pit el tinc aquí. I potser senzillament és aquesta diferència, però noto que amb el de pit sento menys els sorolls de la boca, no? Menys les respiracions, que si agafo aire, que sí. I aquestes coses, que amb la gravadora potser senzillament és perquè el tenia més a prop, però sí, ho he sentit més. Igualment, com que en un futur no em dedicaré a tenir el micròfon a la mà, sinó que el tindré amb un peu, també serà lleugerament diferent. Però de moment m'ha agradat més el de pit. Igualment, al final del vídeo
els escoltaré tots els exemples junts i faré algun comentari addicional. El següent micròfon que vam comprar és aquest. És el que la Sílvia fa servir pel podcast i la veritat és que té molt bona relació qualitat-preu. Ens va costar uns 100 euros i m'agrada molt perquè, segons tinc entès, només capta el so que hi ha ben bé al voltant. Ara no recordo quin model és, però us els deixaré tots els que diguem en aquest vídeo a la caixa de descripció. Doneu-me un moment que desmunto el peu i el provem. Finalment, no l'he desmuntat del peu perquè tinc el cable molt ben posat per aquí amb unes cintes i m'ha fet mandra. El que us volia explicar és que els micròfons és un tema que no conec del tot, perquè n'hi ha de molts tipus, que si dinàmics, de condensador, omnidireccionals, unidireccionals. Cada tipus de so necessita un micròfon diferent. En teoria, aquest, per un espai com el que tinc aquí, que és un espai tancat, va molt bé perquè és direccional i ben bé capta el so que hi ha just al voltant. El problema és que ha de sortir a la pantalla perquè si l'allunyo se sentirà molt pitjor. M'ha espetegat el braç. Bé, o sigui, és això. A veure, deixeu-me girar a veure si cap aquí se sent molt diferent perquè la gràcia és que tampoc tingui eco quan miri cap a la paret. Tot i que, amb les proves que he fet anteriorment, m'he donat que no n'hi ha gaire. Tinc molta sort. Ara escolto el que he gravat i us dic com ha quedat. Des de que us he dit a veure com havia quedat l'àudio, ha passat més d'una setmana. Vaig tenir un petit imprevist i vaig deixar la gravació a mitges. Però ha anat bé perquè he pogut escoltar els 3 àudios junts. Anteriorment, els anteriors micròfons que hem provat havia anat escoltant-los individualment i m'he donat de bastantes coses que escoltant-los per separat no me n'havia donat. Per començar, l'àudio que hem gravat amb la gravadora Zoom H2N he vist que té un soroll de fons que fa tota l'estona, un soroll molt brut, que no passa res perquè aquests sorolls constants es poden corregir molt fàcilment amb l'edició. Més endavant faré un vídeo de com editar el so, 4 trucs molt senzills, però sí que és veritat que, clar, jo no ho he detectat el primer cop perquè me'ls he posat, he escoltat la veu, m'he centrat en la veu, ja tinc l'ordinador engegat que fa soroll, tinc altres, i no m'he donat que aquell soroll era precisament de la gravació, aquest soroll constant. Després m'he donat que el micròfon de pit comparat amb els altres dos, sí que té eco. O sigui, té com una reverberació que es nota molt quan es posen junts. Al final del vídeo us posaré els 3 talls junts, els 3 no, els 4, perquè ara provarem un altre micròfon, i veureu les diferències, perquè realment així per separat costa molt, i a més quan poso l'altre micròfon, o sigui, el mòbil, doncs al mateix temps. Que, per cert, quan escoltava les gravacions, també he escoltat la del mòbil, i és de les que més m'agrada més que el micròfon de pit i m'agrada més que la gravadora Zoom. O sigui que és que realment els micròfons dels mòbils són molt bons i aquesta solució que estic fent servir ara, és veritat que tinc una mà ocupada, però és molt bona. I l'últim micro que us porto avui és aquest que tinc aquí, que és crec que és un Rode, es diu Wireless Go, aquest és la versió 2, i la veritat és que és un kit que està molt bé. En realitat no és un micro, són 3, no sé si ho veieu, però aquest seria la centraleta que va connectat a la càmera i aquests 2 micros són inalàmbrics. Estan molt bé perquè tenen una pinça aquí darrere, te'ls pots posar aquí al pit, així, bueno, quedarien així, no sé si es veu gaire, posat aquí al pit, i la veritat és que està molt bé perquè el fet de que siguin 2 doncs ens permet també fer el que fèiem amb el de corbata, no? Doncs posant-se'l al pit i fer diàlegs, no? El vam adquirir precisament per això, i també perquè millora bastant la qualitat de la gravadora, perquè el micròfon que té aquí, que és aquí, molt petitó, és també direccional i no capta tant so ambient. Aleshores, amb aquest accessori que tinc aquí, que és aquest pal, el posem aquí amb la pinça i precisament amb aquesta escuma li posem aquí i tinc un micròfon normal i corrent. Aleshores, aquests Wireless Go, que són 2 micròfons en realitat, és el més car de tots, va costar uns 300 euros, i a diferència dels altres, aquest va connectat directament a la càmera, perquè en realitat aquesta centraleta es posa amb aquest cable a sobre la càmera, connectes a l'entrada de micròfon per l'altra banda
I és l'únic dels que us he ensenyat que la imatge que surt de la càmera ja està sincronitzada amb el so, perquè en els altres, com que el so es grava per una banda i la imatge per l'altra, tens la necessitat després de sincronitzar en l'edició el so i la imatge. Ara vull provar aquest, però tinc un petit problema i és que l'he de muntar la càmera. Hauré de parar la gravació i, a veure, perquè veieu com és. No sé si es veu gaire. No enfoca. Bé, és igual. El provo i ho veieu. D'acord? Ja esteu escoltant el Rode Wireless Go 2. És wireless perquè és inalàmbric, és sense cable. Això ho fa molt còmode. Ara mateix el tinc aquí a la mà, però igual que els altres micròfons, quin tri, el muntaria amb el braç que heu vist abans, de forma que no l'hagi d'aguantar, perquè jo sóc molt expressiu, m'agrada parlar amb les mans, com aquell qui diu, i no em sento còmode havent d'aguantar un micròfon. El de corbata, evidentment, me'l posaria aquí, i no he pensat a dir-ho, però els micròfons aquests que us he ensenyat avui, la bateria Zoom H2N funciona amb piles AA. Aquest que tinc a la mà va amb una bateria integrada, bé, de fet amb 3, perquè són 3 dispositius, el que hi ha a la càmera que es comunica amb aquest i l'altre micròfon, perquè en realitat són 2. Si només em fa servir un, doncs ja està, i si em fa servir els 2, doncs bé, tens els 2 connectats i la càmera el rep i enregistra els 2 sons alhora. I el de corbata funciona amb la pila del dispositiu on el connectis, si és la bateria, si és el mòbil amb la bateria i si és la Zoom H2N, doncs amb les piles de la Zoom H2N. I el que he ensenyat abans que fem servir pel podcast va connectat a l'ordinador directament amb USB i per tant fa servir la llum corrent on tens connectat l'ordinador. Si és un portàtil, doncs la bateria del portàtil. Deixeu-me donar la volta i provar com se sent cap aquí. Jo crec que se sentirà força bé perquè aquest, vull dir, el tinc molt enfocat cap a mi, és bastant direccional, no crec que se senti gaire eco, però bé, ja ho veurem. Ara ho provaré perquè amb el de la corbata també em pensava que no se sentiria gaire eco i és el pitjor de tots, de moment. Així que ho provo i us dic a veure què tal s'ha sentit. D'acord, doncs ja he escoltat la gravació. Us haureu adonat que al principi hi havia un so constant, un soroll, un molt brut, i a la meitat l'he tret. Ja us he dit que quan es graven aquests tipus de sons, aplicant un efecte es poden solucionar. Us ho he fet en directe perquè veiéssiu doncs, com funciona. Si no us n'heu adonat, podeu tornar enrere i veureu que al principi se sent un so brut i després ja no. Ho he estat pensant perquè amb la gravadora Zoom H2N també feia aquest so i segurament és el so de l'ordinador, perquè vosaltres no ho veieu, però jo el tinc encès, el tinc aquí sota, i els ventiladors fan bastant soroll i aquests 2 micròfons l'han captat molt. Aleshores, és un problema. Puc intentar que faci menys soroll, segurament li canviaré la caixa perquè és molt vella i no m'hi caben prou ventiladors a dintre perquè refrigeri. També hi ha un altre tipus de micròfons que a Easy Catalan no tenim i són aquests típics micròfons de canó. Us poso una foto per aquí, que es posen a sobre de la càmera, es munten normalment a sobre de la càmera i t'enfoquen a la boca, perquè si tu ets un blogger i tens la càmera aquí, doncs mires la càmera, parles contra el micròfon que el tens aquí enfocant així i són perfectes per fer aquest tipus d'activitats quan tens la càmera molt a prop. Passa que jo tinc la càmera a 1,5 metres, 2 metres, i clar, és molt lluny el micròfon, no m'aniria bé, generaria aquest eco, que si allunyo el micròfon o no enfoco cap on toca, doncs ja veieu que se sent molt pitjor. El micròfon sempre ha d'estar a prop de la boca, o sigui, un pam, 2 pams, però molt més no, perquè ja quedarà aquest so brut. O sigui, la clau dels micròfons és que sigui a prop. Si jo em gravo amb l'àudio de la càmera, que no he pensat a posar-vos-els, però ara desactivo aquest i l'àudio de la càmera, ja veieu, o sigui, tinc la càmera molt lluny, aquesta càmera no té un gran micròfon, i ja veieu com se sent, o sigui, clar, l'eco, la distància... Torno a posar aquest micròfon perquè si no, és que ja ho veieu que se sent molt malament. Estic molt sorprès perquè aquest micròfon segurament és el segon que més m'ha agradat, o sigui, el que més m'ha agradat ha sigut el del podcast, que és el que faré servir, és el que venia amb el braç, perquè és el que fa un so més net, que no he de treballar després. Sí que és veritat que els sons com, si diguéssim, aguts, doncs és com si els encapsulés, o sigui, fa una veu com més greu i sembla com si fos tancat. Realment canvia una mica el so real, veig que els altres fa com un so més real, amb una veu més, no sé, com més enèrgica, però clar, o sigui, la qualitat d'aquell so és molt més bona, aleshores triaré aquell. Però la meva segona opció és el mòbil, és que els mòbils tenen un micròfon molt bo, és sorprenent, però és que clar, tu quan parles per telèfon, sents eco? Ho sents malament? No, et poses el mòbil aquí a l'orella i se sent perfecte, o sigui, és que els mòbils tenen molt bon micro. És veritat que en aquest cas, doncs, tenir el mòbil a la mà és incòmode, pot ser incòmode, però és que clar, jo he vist molts creadors de continguts que graven amb una webcam, amb el micròfon de l'ordinador
i és molt pitjor. O sigui, mireu quin àudio tan bo amb un micròfon d'un mòbil. O sigui, millora molt. I a l'exterior és genial. O sigui, jo tinc molts companys d'Easy Languages que graven entrevistes amb el mòbil. Se'n van al carrer, un mòbil a la mà per gravar i un altre mòbil, o sigui, un mòbil a la mà però a la càmera per gravar la imatge i un altre mòbil a la mà per gravar el so, i és brutal. O sigui, a l'exterior aquest micròfon és boníssim. Segurament, o sigui, ja ho heu vist. Nosaltres vam comprar la gravadora Zoom H2N i potser si ho haguéssim fet tot amb el mòbil hauríem tingut un so molt millor des del principi. És sorprenent, no? Vull dir que el mòbil és una molt bona opció. D'acord, doncs fins aquí el vídeo d'avui. Ja veieu que no és tan complicat tenir un bon so amb un mòbil. N'hi ha prou. I al proper vídeo us explicaré el tema de la il·luminació. En aquest vídeo he fet un esquema d'il·luminació improvisat. He posat aquí dos focus que tenim d'Easy Catalan i no he mirat res, vull dir, senzillament els he posat i he gravat. Però en el proper vídeo sí que m'informaré una mica més dels diferents esquemes d'il·luminació i us explicaré doncs, quines són les possibilitats, com fer-ho només amb un focus, si en teniu dos, si teniu 3 punts de llum, si teniu una llum al sostre, no sé, diferents proves que faré i a veure què destim i què descobrim i com serà la il·luminació definitiva d'aquests vídeos. Apa, fins al proper vídeo! Quina espècie de youtuber soc? Acabo el vídeo i en cap moment he demanat que us subscriviu. En cap moment he demanat que em deixeu un comentari. No he fet cap crida a l'acció. Són coses que passen, no? Acabo el vídeo i dic, però què he fet? Doncs ja ho sabeu, si us heu quedat fins aquí, que és al final de tot el vídeo, deixeu un comentari, que ajuda molt a l'algoritme, què us agradaria saber, quins dubtes teniu de fer vídeos, i subscriveu-vos, sisplau, subscriveu-vos.